Les obres d'ampliació de l'Hospital del Mar han entrat en la recta final després de l'aportació extra de 4 milions d'euros de l'Ajuntament de Barcelona. Es preveu que estiguin enllestides l'any 2017 i permetran que el centre hospitalari guanyi més de 15.000 metres quadrats, amb una cinquantena de punts d'atenció d'urgències i noves àrees de l'Hospital de Dia, entre altres. A més, obstetrícia i ginecologia tindrà un espai de 1.200 metres quadrats, amb noves sales de parts, quiròfans i urgències. Si hi ha una prioritat en una ciutat que es vulgui dir democràtica i garantista amb els drets dels seus ciutadans, és la salut pública, no? I sense escatimar recursos per lo que és clarament una prioritat. Durant la visita d'obres, el govern ha anunciat les primeres mesures per reduir les desigualtats en la salut dels veïns de Barcelona. S'augmentarà en gairebé mig milió d'euros la dotació per als programes de salut als barris, amb la prioritat d'implantar-los en els 18 barris amb pitjors indicadors. Sobretot el que cal és treballar de forma preventiva, no?, en la xarxa i amb un enfocament comunitari, no?, conjuntament amb les capacitats de tota la ciutat. També des d'aquest punt de vista, per nosaltres, la salut no ha de ser una política sectorial a part, sinó que ha de ser una prioritat de govern que impregni totes les polítiques públiques. Un mal habitatge també fa que a la llarga tinguem una mala salut. Una situació precària d'ocupació fa que a la llarga tinguem una mala salut. Una situació de conflictes a casa fa que a la llarga tinguem una mala salut. Incidir en el nivell de polítiques transversals de salut, incidir en els determinants socials, o sigui, totes aquelles coses que fan que tinguem una mala salut, al final revertirà. El que no sabem és quan trigarem. No serà un procés fàcil, però serà un procés que precisament perquè és llarg hem de començar a partir del dia zero del nostre govern. A més, es preveu destinar 100.000 euros a proveir de fàrmacs persones en situació de pobresa i crear un observatori que faci un seguiment de la situació i de l'impacte de les polítiques públiques.